Podria ser una perruqueria qualsevol, però no ho és. És una de les aules de l'Institut Calipolis de Tarragona on l'alumnat del cicle formatiu de grau superior d'estilisme i direcció de perruqueria hi du a terme les activitats pràctiques. Les seves models d'avui no són pas persones escollides a l'atzar. Són quatre usuàries del Servei Municipal d'Ocupació que estan a l'atur. La missió d'aquests joves és canviar la seva imatge amb l'objectiu de millorar l'ocupabilitat de les seves hipotètiques clientes. Hem tingut dues sessions prèvies i en aquestes sessions primer hi ha un primer contacte amb els models, se fa una mica d'estudi de veure què és el que necessiten, no? Una miqueta també la imatge doncs, ja que porten, els gustos, preferències de la persona. A partir d'aquí ells fan aquest estudi, en la segona sessió i ja els hi fan la proposta i llavors arribar a... al final a la decisió del canvi que avui s'està fent. Fa 5 cursos que el Centre Educatiu i el Servei Municipal d'Ocupació a través de Tarragona Impulsa col·laboren amb aquesta activitat. No es tracta només de canviar el color o el tallat del cabell, és també una qüestió d'autoestima. En tot aquest procés de cerca de feina és un valor afegit, no?, que podem donar perquè la imatge doncs, creiem que és també un punt molt important a tenir en compte a l'hora de cercar feina. També doncs, a ells els ajuda doncs, en tot el que és el tema de l'autoestima i també fins i tot de l'autoconeixement. No? La Maritza, per exemple, era cambrera d'hotel i està buscant feina. Les seves perruqueres particulars, més enllà de tallar-li i tenyir-li el pèl, també li han donat consells per acudir a les cites importants. Sí, ellos me están dando como unas herramientas para que cuando yo vaya a hacer una entrevista de trabajo, cómo me puedo arreglar el cabello, cuando vaya a un evento, cuando estoy normalmente en casa. Y bueno, son herramientas que me sirven a mí, que yo desconocía. La Francisca, en canvi, ja fa temps que està a l'atur. Tant ella com la Concepció, que va haver de tancar el seu negoci a finals de l'any passat, confien que aquesta experiència suposi un impuls en la cerca d'un nou lloc de treball. Si aquí vindrà és dir, val, no llancis la tovallola perquè et desanimes i aquí és, va, segueixa i clar, això és autoestima alta. Avui semblo la Pretty Woman. A veure, ho fem per fi de bé, perquè a veure si així tenim la gran sort que se sortia el grup. Totes elles estan inscrites al programa Orienta, que ofereix eines i assessorament personalitzat a les persones aturades.